Volem estar sempre al costat dels nostres clients. A Gas Natural Fenosa creiem que això per tu és bla, bla, bla. Perquè els clients ja no en volen de paraules. Volen que algú els ajudi quan tenen un problema. Per això, arribem abans de 3 hores quan tens una avaria. Gas Natural Fenosa. Fet i dit.